formació que no tenia. Fal·làcia del bon viure com esclaus, jo també vaig veure com crucificaven Dionís i el cel s'ennegria, encadronyaires al tercer Reich i les marxes militars. Una cabra coixa, saltironejant sobre el sentiment de pertinença a l'Estat i al Calvari, al conservatori, al costat del cementiri, tot és fals. I vaig saber que era el moment, perquè la música era justament la idònia. Tota tu eres admiració d'apòstol, l'anyell nascut per ser degullat. I així trencam el més sagrat dels sacrificis, somiava poesia i molt més del que Pollock s'hauria pogut imaginar. Quin és el límit del plaer, amor? Cap norma que converteixi el joc en reglament. Només la possibilitat dels cossos i Wagner. Wagner d'indigent clamant caritat per la mutilació d'una ànima. Vell exhibicionista exhaust que extirpes l'art dels museus per envellir la cantonada. Seré lliure quan aconsegueixi alliberar-te, amor. O és que potser et vas creure tota aquella infàmia de l'amor lliure i el supermercat de la carn Eros en reivindicació homosexual. Festeja tant a tots i el matreja. Això és tot el que t'ofereixo, amor, violència. Violència extrema que et tornarà a l'origen. L'extirpació gustosa del tumor que ens va podrint i et mata. Com deixar que de nosaltres en floreixi la podridura. Com condemnar-te a l'oblit del tedi terminat podent oferir-te la plenitud d'un goig inigualable. Ploraves en súplica animal. En el quim l'expressionisme i el relaxament del teu esfínter fou la confirmació de la virtut, l'apoteosi de la llum, la globalitat de qualsevol escena, l'art total de la vida, l'orgasme de la mort. On s'amaga l'assassí, eh? On s'amaga l'assassí de tots els poetes suïcides?